Cada any generem més tones de residus a l'illa. Per tal de fer-ne una bona gestió, aplicarem el que coneixem com les 3 R's. Reduir, reutilitzar i reciclar. Si no podem reduir ni reutilitzar, hem de reciclar. Diposita cada cosa al seu lloc. Contenidor groc. Envasos de plàstic i metàl·lics. Porexpan i bosses de plàstic. Llaunes i brics. Contenidor verd. Botelles de vidre, flascons de perfum i colònies, pots de melmelades, conserves. Contenidor blau. Bosses de paper, llibres, revistes i diaris, envasos i caixes de cartó plegades. Contenidor gris. Restes de menjar, bolquers, jugarois romputs, miralls. Tot allò que es pugui reciclar ha d'anar als contenidors de recollida selectiva o a la deixalleria, ja que el que es dipositi aquí s'envia a l'abocador de Ca Putxa. El que dipositem als contenidors groc, blau i verd es porta a l'estació de transferència d'envasos d'Eivissa, on es compacta per tal d'enviar-ho a plantes de reciclatge. Envasos i vidre a Mallorca i paper i cartó a una planta de Saragossa. Diposita el teu residu al contenidor adequat. D'aquesta manera es podran aprofitar els materials per crear nous productes. Per exemple, amb 8 pots de conserva fem una olla de cuina. Amb 8 capses de cereals, un llibre. Amb una botella de vidre es pot fabricar una altra botella de vidre. I recorda les 3 R's. Redueix, reutilitza i recicla. Per més informació, consulta la pàgina web www.conselleivissa.es.